Les fortes pluges, caigudes, avui a València i a la comarca de l'Horta, han provocat inundacions que han obligat a tallar la CB35 a l'altura de Burjassot i a suspendre les classes de la Universitat de València en el campus de Burjassot. També s'han tallat túnels a la ciutat de València i s'ha interromput el trànsit del metro en les línies 1, 2 i 4. La policia local i els bombers de València han realitzat fins a 16 actuacions per incidències de la pluja. A Godella, els bombers han hagut de rescatar vehicles atrapats en la CB31 i a Burjassot també s'ha tret aigua d'un institut i d'un centre de salut. També complicacions a Museros i a Meliana, on diversos cotxes han quedat atrapats. A València han caigut fins a 44 litres, però el problema ha estat la intensitat de la pluja en un espai molt breu de temps.